Primer diumenge del mes d'octubre amb temperatures diurnes que han estat més de setembre, fins i tot de principi de setembre, valors màxims, en aquest cas a l'Aró, doncs són aquestes imatges que han arribat als 26 graus, però sí que tenim bandes on s'ha enfilat més la temperatura. A l'Aró, mínima de 15 graus i mig, per tant, ha estat, podríem dir, un dia molt agradable termomètricament. També situació de cel avui completament destapat arreu de les illes i destaquem aquesta bona visibilitat. I anem ara rendemant en el sector de Santanyí. Fixeu-vos també aquestes platges pràcticament que apareixen del mes d'agost, temperatura de l'aigua de la mar, que a dia d'avui encara arriba als 25-26 graus. Hem de recordar de quin estiu venim, bon, ens recordem tots, i aquesta és la conseqüència, aquesta temperatura de l'aigua de la mar encara elevada. Avui, per cert, onades que no superaven els 30 centímetres d'altura. Bon vespre, aquest de setmana de tranquil·litat. Sí que és vera que ahir, primeres hores, encara quedaven restes de núvols, però ja durant el cap vespre el cel quedava completament destapat. I avui, jornada, podríem dir, esplèndida, amb aquesta boníssima visibilitat. I veiem aquestes temperatures màximes durant el vespre refrescada, de valors mínims que quedaven entre 10 graus i mig i 11 punts de l'interior de Mallorca i interior de l'illa d'Eivissa, les més baixes, en el cas de la Serra de Tramuntana, entorn dels 6-7 a les valls. Per tant, ambient fred durant el vespre. Però què ha passat durant el dia? Aquesta insolació, aquesta absència de vent, ha fet que la temperatura pujés. I fixeu-vos, tenim un parell de 28 en el cas de Pollença, Petra, o també cap a Formentera, Sant Francesc, que aquest termòmetre s'enfilava fins en aquests valors. En el cas d'Eivissa, màxima de 26 graus, també cap a Palma, aquests 25 graus que teníem en el sector de Mó. Per tant, aquests valors entre 24 i 25, arribant als 28, com dèiem, a diversos observatoris. Què ha de passar? Pel que fa a les temperatures aquestes pròximes hores, de moment no esperen grans canvis. A nit tornarem a tenir aquest cel destapat. En general, el vent bufarà feble i això farà, fixeu-vos, que tinguem aquestes temperatures nocturnes bastant baixes, de vell nou, entorn d'aquests 11-14 graus cap a l'interior de Mallorca, un poquet més elevades a la resta, en el cas de Menorca, entre un poquet a la tramuntana. I això farà que a nit no davalli tant la temperatura. Demà, durant el dia, però, tornarà a pujar, com veiem, aquesta situació, aquest termòmetre, sobretot a punts de l'interior de les illes, interior de Mallorca, també sud de Mallorca. I ja, en vista demà hora baixa i demà vespre, arriben núvols i això farà que la nit de demà dimarts la temperatura no davalli tant. De totes maneres, continuarem amb aquest ambient agradable, podríem dir. Per tant, aquesta situació de tranquil·litat, aquesta situació de cel destapat, i ho veiem en aquest cel, en les vostres fotografies. Aquesta primera, també, la majoria d'elles d'avui, fotografies de la mar. Molts heu aprofitat anar arran de mar a la platja, ja el dia convidava, la temperatura també, no teníem aquests valors tan exagerats que hem patit, podríem dir, aquest estiu. Des del llevant de Mallorca, al migdia, aquest lleuger onatge, però ja ho dèiem ben poqueta cosa. I el que comentàvem abans, aquesta bona visibilitat, en aquest cas des de Pollença, continuem en aquest indret, al fons poden veure Pollença i fins i tot el port de Pollença. Anem cap a Menorca, Ferreries, amb aquests cementers que comencen a verdejar, plogudes que han anat caient en el cas de l'illa de Menorca. Continuem cap a Illetes, també amb aquesta tranquil·litat a la mà, i acabem des de l'illa de Namaltona cap a Cala Carbó, en el municipi de Set Salines. Bé, comprovem les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que mostren aquesta absència total de núvols, com dèiem, a la Mediterrània Occidental, situació que ha estat present durant tot el dia d'avui, i aquest núvols, fins i tot aquesta pols en suspensió present cap en el sector sud de la península Ibèrica, nord del continent africà, una pols en suspensió que fregirà les illes, fregirà sobretot o arribarà en el cas d'Eivissa i de Formentera, la resta de l'arxipèlag a dia d'avui, però això quedarà bastant al marge d'aquesta entrada de pols. Veiem el mapa isobàric, un mapa que ens mostra, ens il·lustra aquesta situació de moment de tranquil·litat, però ens fixem amb aquesta baixa, amb aquesta petita baixa, és aire fred a les capes elevades de l'atmosfera. Fixeu-vos, en vista a dimarts, quedaria situat entre les Pitiuses
i al nord del continent africà i per demà passat, per dimecres, volen dir, s'aniria traqueant un poquet més a les illes. De moment, pareix que no ens afectarà de manera directa el Manco, Mallorca i Menorca, si quieres ver que hi visi Formentera, a partir de demà arriben petits canvis. Ho veiem amb la previsió. Mapa previst per demà, de matí de sol. Començarà la jornada, la setmana, amb cel estirat. I el que dèiem, aquestes temperatures nocturnes bastant baixes, 12, 13, 14 graus interior de Mallorca, també cap a l'interior d'Eivissa. No esperam que davallin tant en el cas de Menorca. Fixeu-vos amb aquest vent de tramuntana que bufarien qualque cop moderat demà a primeres hores del dematí. Després aniria fluixant. Durant el dia aniran arribant núvols prims, núvols mitjans, deixaran el cel mig enterbolit i més tapat en el sector d'Eivissa i Formentera. Hem dibuixat aquesta brusca, aquestes quatre gotes, si arriben a caure, acompanyades de fang, en el sector d'Eivissa i Formentera. I el que dèiem, temperatures que no canvien, màximes que tornaran a quedar entre els 25 i 28 graus en general. Per dimarts s'atraquerà un poc més aquesta baixa, podríem dir, aquesta bosseta d'aire fred a les capes elevades de l'atmosfera. Hem de dir, està a la Mediterrània, el seu moviment és molt anàrquic, per tant, ho hem d'anar seguint moment a moment, però per aquí s'atraquaria un poc més, i això faria que augmentarien més els núvols a Mallorca i Menorca. Difícilment en precipitació, pot créixer qualque núvol a Mallorca, sobretot durant les hores centrals del dia, difícilment en precipitació, així que tindrem el cel més tapat a Eivissa i Formentera, amb possibilitat de qualque brusqueta, poqueta cosa, acompanyada de fang. Tindríem aquesta terra roja de Bellnou. Temperatura que val davallar lleugerament, màxim, sobretot les màximes, si quieres ver que les mínimes quedaran més elevades per mort d'aquest cel més tapat. I abans de previsió, el que dèiem abans, hem d'anar seguint aquesta bossa d'aire fred, però a dia d'avui els models ens indiquen un dimecres bastant semblant a dimarts, amb aquest cel variable, Mallorca i Menorca, estones de cel tapat, i més núvols cap a Eivissa, Formentera, amb possibilitat de qualque brusca, de qualque ruixat, i dijous augmentaria aquesta inestabilitat, sobretot a la meitat sud de l'arxipèlag, fins i tot en qualque tempesta cap a Eivissa i Formentera. I ja, en vista divendres, falta bastant, però sí que pareix que aquesta inestabilitat se podria estendre arreu de les illes en precipitacions, en ruixats moderats, però ho anirem seguint perquè la situació és incerta, això sí. Per divendres, aquestes temperatures pareix que tenen tendència a anar per avall, així que, per tant, començarem la pròxima setmana amb estabilitat, amb tranquil·litat, demà de matí amb sol, i a partir del cap vespre arriben núvols. Aquí ho deixem, que vagi bé.